quan a l'estat espanyol es juga la composició de l'arc parlamentari i la formació de les seues majories, la definició de futur de l'estat i del conjunt de les seues administracions, el PP està assegut com el seu líder, amb el Marca i el Puro, esperant que escampe la pluja d'idees o enterbolint-la amb el soroll. Com esta declaració, que és per a nosaltres un paper mullat, fruit de vores, suposem, fora de qualsevol acord de majories, lluny de poder liderar-les i deslegitimats per proposar-hi la definició d'un marc competencial nou que redreça un estat que han podrit amb institucions saquejades, la corresponent i consegüent desmoralització, la deshonrosa gestió dels diners públics i la escassa, molt escassa, credibilitat en la política. S'ho han fet valdre i s'ho han guanyat especialment a llocs com les diputacions. La Diputació de València, malauradament, sembla que darrerament no se n'està quedant darrere. No n'era suficient sols amb el superàvit de la institució. El PSPB-PSOE és essencialment comarcalista. Podrem defensar per pragmatisme a aquells llocs on la Diputació és eficient o on és, més que en cap altre lloc, ajuntament d'ajuntaments i centre de recursos, que siguin administracions eficients, dotant als municipis dels recursos que els falten i que per si sols no poden aconseguir. Però està en la nostra història, en la nostra idiosincràsia, en l'ànima i en l'estructura territorial organitzativa de la nostra societat i territori, la profunda i arrelada vertebració comarcal que creiem ha de superar d'una vegada per totes el paper de les diputacions que tutelen i no ajuden, que imposen i no donen suport. Vol dir això que aboguem perquè desapareguen? Som, alhora que perseverants en la nostra història, íntimament lligada a les nostres conviccions, també pragmàtics. I en este moment, sense abordar aquestes reformes i sabent el moment difícil pel que travessen les nostres administracions, creiem que les diputacions han de servir amb eficiència i eixa racionalitat que també reclamen en l'articulat de la seva declaració per garantir ajut, suport, inversions i noves vies d'oportunitats a tots els ajuntaments. Però de quina manera? A la via de Rus, amb projectes ad hoc i moltes vegades inútils? I tant que no. Per això hem apostat per una nova diputació, esta vegada sí, Ajuntament d'Ajuntaments, al servei i al rescat de les coses bones que als pobles i ciutats costen els recursos que les seues administracions no tenen. Vol dir això que estem en contra d'elles i vulguem la seva desaparició immediata? Vol dir que les creiem immutables i eternes? Doncs cap de les dues coses. Per això apostem per anar transferint, sabent el que ara tenim i del que disposem, les seues competències i capacitats progressivament a les mancomunitats comarcals, que creen noves sinergies territorials i també econòmiques, que obriguen nous espais i entenguen el món de la mateixa manera que l'haurien d'entendre els qui alhora volen estats forts.